Soc Raúl Magraner, el cuiner del restaurant Bonaire del Palmar. El pròxim 9 de setembre vos esperem des del restaurant Bonaire en el tercer concurs internacional Paella Valenciana de la Valldigna, Monestir de Santa Maria de la Valldigna. 40 restaurants de tot el món competiran en un ambient festiu. Amb tots els productes de proximitat, pollastre, conill i pilotes fetes en sang de conill, batxoqueta perona, de la terra, així tenim el safrà de la Manxa, disbrim i un pimiento de hojilla artesanal, pimiento de tota la vida. L'arròs és d'ací, de la zona del Palmar, del bancal, garrofó, de pebre roig, el davantal